Hola, molt bona nit. Diàleg, consens, honestedat, transparència i proximitat. Aquests són els valors primordials de Jordi Ballar com a nou alcalde de Terrassa, el tercer de la democràcia a la nostra ciutat l'alcalde de tothom i per tothom, segons les seves pròpies paraules. Valors i principis que volem conèixer i comentar amb ell de primera mà en aquesta primera entrevista televisada. Benvingut, alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Canal Terrassa Vallès. Bona nit. Bona nit. Bé, tot just acabant de situar-se, perquè ben bé fa tres dies, literalment, que vostè exerceix el càrrec com a alcalde de la ciutat. I el primer que voldríem saber és com se sent, quina és aquesta primera impressió, aquest primer encaix. Bé, em sento, em sento molt bé, content, il·lusionat, també li he de reconèixer que he dormit poc aquests dies perquè són moltes emocions, és molta feina el que tenim per davant i evidentment tenim, tenim poc temps però molta responsabilitat i sobretot molt conscient de, del moment difícil que estem, del que la gent espera de nosaltres i evidentment doncs, espero estar a l'alçada del que la ciutat i la ciutadania demanen en aquest moment. Quin és el primer retorn que ha tingut així, immediat, ja que vostè parlava de, eh, en el seu discurs d'investidura aquest dilluns passat d'aquesta proximitat, de voler estar a prop dels ciutadans i ciutadanes? Aquest primer retorn de primera mà, tant pel que fa a felicitacions, a peticions, que estic segura que ja en deu haver tingut moltíssimes, i queixes, òbviament, també, no? Bé, doncs sí, efectivament, han sigut dies de, de parlar amb molta gent, de rebre moltes trucades, molts missatges, molts whatsapps, d'estar de, hores i hores també contestant pels Facebooks, pels Twitters, però la veritat és que la gent, ara al principi, evidentment, doncs, les primeres paraules són de, de felicitació, de enhorabona, i també de coincidència en que, en que és un moment difícil, i que probablement és el, és el moment més complicat de, de la nostra democràcia, que per tant tenim un repte difícil, però que evidentment amb empenta, amb ganes, amb força la ciutat tirarà endavant. No? I això és el que, el que bàsicament la gent em diu, no? és un moment difícil, però t'encoratgen a tirar endavant la ciutat. Bé, i només començant amb les primeres respostes, ja han sortit aquí uns quants conceptes que ens donen idea una mica de, també del perfil per on eh, es mou aquest nou alcalde de la nostra ciutat, en Jordi Ballart. El Facebook, el Twitter, el WhatsApp, eh, conceptes que avui dia ja són molt familiars per tothom o per bona part de la ciutadania. Però això indica també una manera de fer un, un, una línia, aquest 2.0, que vostè diu, no només seré alcalde 2.0, però, de fet, sí que és un canal de comunicació, són canals de comunicació molt presents. Sí, efectivament, sóc un alcalde d'una altra generació, és evident, sóc un alcalde jove, que estic molt acostumat doncs, a utilitzar les noves tecnologies per relacionar-me amb la gent, no només per llançar missatges, sinó per, per dialogar, per contestar, perquè la gent utilitzi aquests canals també doncs, per, per fer arribar queixes, crítiques, peticions, i per tant doncs, és una mica la tònica que, que seguiré doncs, al, al llarg d'aquests dos anys i mig, no? està estar molt a prop de la gent, estar també al carrer. Evidentment això no implica que no, no prengui decisions, perquè algú m'ha dit, no, vostè està tot el dia al carrer, està tot el dia parlant amb la gent, però quan governarà, quan prendrà decisions o no, hi ha temps per tot, i evidentment doncs, ho faré i seré un alcalde també doncs, que prendrà decisions valentes i fermes perquè té més el que convé en aquest moment. En Jordi Ballart eh, porta molts anys, o uns quants anys, eh, a l'Ajuntament amb diverses responsabilitats, amb diverses regidories, tinent d'alcalde també, i per tant doncs, té un recorregut ampli pel que fa al coneixement de la gestió municipal. Però tot i així, ens agradaria ara fer un repàs, si ens permet, el seu perfil més personal i també polític. Jordi Ballart i Pastor serà el tercer alcalde de Terrassa de la Democràcia. Serà el més jove de la història de la ciutat en prendre el càrrec. Succeirà Pere Navarro i Morera, que va renunciar a l'alcaldia el passat 30 de novembre, després de més de 10 anys, al front del consistori per dedicar-se plenament al lideratge del PSC. Jordi Ballart va néixer a la ciutat el 8 de febrer del 1980. És fill d'una família amb tradició socialista. El seu pare, Josep Ballart, va ser regidor de l'Ajuntament durant l'etapa de Manel Royers i, durant molts anys, primer secretari del PSC de Terrassa i del Vallès Oest. Va cursar l'EGB a l'escola La Naspa. Posteriorment, va estudiar a Bupicou a l'Institut Nicolau Copèrnic. Durant els anys de joventut es va implicar en associacions de llibre infantil, com l'agrupament Escolta Pau Casals, i també va ser voluntari forestal. Les seves aficions artístiques passen per la música. Va estudiar violí, que encara toca, i va formar part del cor del conservatori i de l'orquestra juvenil. També li interessa la fotografia, cuinar, conèixer món, la lectura i el teatre. Si pot, evita la corbata. És una persona activa a la xarxa. Es confessa aficionat al Twitter i també té perfil de Facebook. Recentment ha actualitzat el seu blog personal, que es pot llegir a www.jordiballar.cat. L'afició que de jove sent per la política el va dur a estudiar Ciències Polítiques a la UAB. Allà s'integra el sindicat EGEC. El 1996 va ingressar a la Joventut Socialista de Catalunya i en va ser primer secretari local durant set anys. És regidor del PSC a l'Ajuntament de Terrassa des del febrer del 2005. En aquests set anys ha portat diverses àrees a l'Ajuntament. Ha estat regidor d'Imatge i Comunicació del 2005 al 2007, ostentant també durant la següent legislatura els càrrecs de regidor de presidència, relacions institucionals, imatge i comunicació, participació ciutadana, solidaritat i cooperació i joventut. Des del juny del 2011, és tinent d'alcalde de l'àrea de planificació urbanística i territori i regidor d'urbanisme, obres públiques, mobilitat, via pública i seguretat i portaveu del grup municipal socialista. El passat 3 d'octubre va ser escollit successor de Pere Navarro a l'alcaldia de Terrassa. Ballart reconeix en Navarro una figura molt important en el seu aprenentatge polític. Substitueixo a un gran alcalde com ha sigut el Pere Navarro, una persona que, bueno, que admiro des de sempre, no? jo m'he crescut políticament sempre, sempre al seu costat, per tant, per una banda, doncs, emoció, i per l'altra, una, gran, una gran responsabilitat. No? Estem en un moment molt complicat, i ha moltes dificultats. Jordi Ballart és primer secretari de l'agrupació del PSC de Terrassa des de l'abril del 2012 i membre del Consell Nacional. Bé, doncs, aquest repàs ràpid aquesta biografia política d'en Jordi Ballar ens acosta millor el al nou alcalde de la nostra ciutat, tot just anomenat eh, el dilluns d'aquesta setmana en aquest ple extraordinari. I repassem, si li sembla, l'agenda del seu primer dia com a alcalde perquè hi ha algunes eh, de les coses que vostè va fer, un dels actes en els quals va participar, que són francament simbòlics des del nostre punt de vista, si més no. La primera, declaració al registre d'interessos. La segona, una de les que també va fer tant aquest dia, visita al centre Andana i eh, la participació en la manifestació Som Escola. Tres actes, tots ells ben simbòlics, que potser per si mateixos ja són una bona declaració de principis. Evidentment, sí, sí. Tot i que l'últim acte, la concentració del Som Escola, evidentment és un acte que mai s'havia de produït perquè estem parlant d'un atac a l'escola catalana, a la cohesió social i a la qualitat de, de l'educació i a un atac al propi país. Per tant, no és un acte per voluntat pròpia, Òbviament. però en tot cas eh, penso que era important també doncs, que, que la màxima autoritat d'aquesta ciutat estés allà defensant la, la immersió lingüística i defensant l'escola en català. La resta... El registre d'interessos. Doncs la primera ja cosa que vostè va fer, no? a més a més, amb les càmeres al davant. Que governaria amb la màxima transparència i amb la màxima honestedat. I això vol dir que no em fa cap cosa fer pública la meva declaració de, de béns patrimonials i és el que vaig fer a primera hora com vaig a jordi de l'Ajuntament. Per llei estem obligats a declarar tot el que tenim, no és tan habitual fer-ho públic amb els mitjans de comunicació i simplement ho vaig fer doncs, per, per dir que sóc el que veieu, que no tinc res absolutament a amagar i que tinc un cotxe de més de 7 anys, un Seat Altea de color vermell, que precisament tinc el taller però el tinc molt ratllat i s'està arreglant, i que tinc una hipoteca d'un pis de 50 metres quadrats al barri del, del segle XX. Per tant, sóc una persona normal, un ciutadà de, del carrer, que ara temporalment doncs, representa els interessos públics, no? i això és el que volia transmetre als ciutadans. Després, a la tarda, vespre, vaig anar la, al centre d'acolliment temporal per persones sense resta de caos roja, d'alguna manera per, per visualitzar que aquest és una prioritat, que els serveis socials és una prioritat, i el que volia doncs, realment és, és conèixer les persones sense sostre, quins perfils són, què pensen, per què es troben en aquestes situacions i sobretot doncs, fer un, un acte de, de reconeixement a les entitats de, del tercer sector com Creu Roja i als voluntaris doncs, que estan fent una feina molt, molt important en aquest moment. Justament ara que fa aquesta referència al context eh, de crisi econòmica, òbviament això marca eh, la seva arribada eh, com a alcalde de la nostra ciutat, marcarà inevitablement la seva gestió i la del seu equip, i bé, amb xifres al davant, com 20, més de 23.000 aturats, o com el 50% dels joves també eh, en atur, té una traducció inevitable, com dèiem, en el seu dia a dia, en aquests principis o prioritats que vostè també va remarcar en el seu discurs d'investidura. Els dos primers, fer front a la crisi amb molta unitat i, doncs, també eh, unir-nos tots per poder fer front a, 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 tota, a, a tota aquesta sortida. No? Com ho pensa gestionar, tot això? Miri, ja ho he dit vostè molt clar, estem en un moment molt difícil i per tant la primera i màxima prioritat en aquest moment és liderar la sortida de la crisi evidentment doncs, fent que tots els ciutadans tinguin la, la igualtat d'oportunitats. En aquest Ajuntament, ja des del moment que, que es va iniciar la situació difícil, vam tenir molt clar que havíem de preservar l'estat del benestar, que havíem de preservar els drets socials i prioritzar les, les polítiques socials. Això és el que vam fer i ho vam fer gràcies a que durant els anys anteriors havíem fet una gestió molt prudent de les finances municipals. Teníem recursos, teníem estalvis i per tant, doncs tot això ho vam poder eh, abocar en aquestes prioritats, no? I evidentment, doncs el que el que toca ara és mantenir i si podem, doncs ampliar tot això no? Tant, i fer-ho, com vostè deia també, amb el màxim consens i amb la màxima unitat. No només unitat i consens als partits polítics, no farem un pacte per sortir a la foto, sinó que el que volem realment doncs, és que emergeixi tota la força de la ciutat, tota la força del teixit empresarial i econòmic de la ciutat, del teixit cultural, de les associacions, de les entitats, i en definitiva doncs, transmetre un, un missatge d'esperança de, de, i d'optimisme a, a la ciutadania. De fet, eh, totes les forces polítiques de la ciutat van expressar a la seva mà estesa aquest pacte o els que fes falta des del propi soci de govern fins també l'oposició per fer front a aquesta situació. Sí, sí, és que, és que hem d'anar junts. Sols, evidentment, i ja ho vaig dir en el discurs d'investidura, no ens en sortirem, però sols els partits polítics, sol l'Ajuntament tampoc no se'n sortirà. Aquí hem de, hem de recuperar la idea de cooperació també amb el sector privat, amb el teixit econòmic i empresarial de la ciutat, perquè, evidentment, doncs, sense sumar totes aquestes forces, aquests 23.800 aturats, eh, evidentment, doncs, no, no ho podem resoldre. No? Uh -huh. uh, el tercer dels objectius que vostè va remarcar, el de la reactivació de l'economia local, potser tractant-se justament d'aquest tema, estaria bé que ens hi aturéssim una mica i, i ens expliqués alguns dels elements uh, que guiaran aquesta, aquesta, aquest objectiu, oi? Com, com pensa reactivar l'economia local? Miri, eh, primer de tot, demanant complicitat en els governs d'Espanya i de Catalunya. És evident que Terrassa és un, és un territori que té moltes oportunitats, que té, com li deia abans, doncs, un teixit empresarial molt potent, que té empreses capdavanteres, que té sol industrial, que té la universitat, que té bueno, també un teixit eh, turístic, cultural important, i per tant aquí el que fa falta és que els governs de Catalunya i d'Espanya s'impliquin apostin per territoris com els nostres, donin facilitats fiscals, atreguin inversions, potenciïn les infraestructures que fan falta en el nostre territori, com poden ser el metro de Terrassa o el quart eh, cinturó, i després, evidentment, per una banda, aquesta implicació més activa i per l'altra banda hi ha un problema molt greu en aquest moment, que és el crèdit a les nostres empreses i els projectes dels emprenedors. Evidentment, sense crèdit, difícilment podrem reactivar l'economia i generar llocs de treball i oportunitats per a per les persones, no? i podrem acabar amb aquests 23.800 aturats, que és el gran drama que té aquest moment la ciutat. No? Per tant, aquí la idea inicial és això, no? és fer front a aquest crèdit difícil a les empreses, i això i ho vaig dir també en el ple d'investidura, i evidentment doncs, ho plantejaré obertament en el marc d'aquest pacte de la ciutat, a les entitats de la, de la ciutat, és fer-ho eh, recuperant una idea, que és la, la idea de, de, del capitalisme social de finals del segle XIX, la idea de, de les antigues caixes d'estalvis, de, de perquè penso que, que, en aquest moment doncs, és el que fa falta, no? poder d'alguna manera doncs, implicar inversors de la ciutat, crear, ho hem d'haver acabat de veure, però crear una cooperativa de crèdit, una petita caixa d'estalvis que d'alguna manera doncs, pugui servir per, bueno, per ajudar els projectes dels emprenedors i per ajudar doncs, a generar crèdit als petits i mitjans emprenedors. I té algun retorn ja? Ha fet algun tanteig amb entitats o amb algú implicat en aquest projecte? Bé, a nivell informal sí que he parlat amb, amb sectors econòmics, amb alguns empresaris de la ciutat, evidentment doncs, és una idea que està sobre la taula, tampoc no és una proposta concreta, perquè no, no em vull comprometre una cosa que no sé si podré fer, no? però evidentment, eh, com que és, tinc molt clar que, que el problema del crèdit impedeix doncs, activar l'economia, evidentment doncs, és, una, és una de les propostes que està sobre la taula i penso que, que els sectors que s'han d'implicar en aquest sentit s'implicaran, doncs, respondran i podrem crear aquesta idea, que pot semblar una idea boja, però que està funcionant en molts llocs. I estic pensant en la banca ètica, estic pensant en les caixes d'estalvis de Pollença, d'un tinyent, que són petites caixes d'estalvis, que han gestionat bé els seus recursos, que han estat arrelats al territori, i que, per tant, penso que, que aquesta idea, d'alguna manera, doncs, traslladar-la a la ciutat no? i intentar doncs, buscar una sortida local, terrassenca, a aquesta situació. I vinculat a tot això, com a conseqüència de la crisi, el tema que també està sobre la taula i que pateixen molt directament moltes famílies, el de l'habitatge, el dret a una vivenda. Eh, vostè també hi va fer incidència i fins i tot va remarcar la voluntat d'anar una mica més enllà en el tema dels habitatges socials. Ens ho pot explicar una mica millor? Sí, aquest Ajuntament, i ja des del moment de l'inici de la crisi econòmica, va ser un Ajuntament pioner i de referència amb la gestió de la crisi hipotecària i els desnonaments. Recordem l'oficina d'intermediació hipotecària, que va ser una oficina de referència per molts ajuntaments. Molts ajuntaments han vingut a Terrassa a, a veure aquesta experiència i evidentment aquí el que hem de fer és, és ampliar i potenciar aquesta, aquesta oficina sempre amb l'ajuda i el suport també de la Diputació de Barcelona i Generalitat de Catalunya. Estem en converses amb ells per tenir més, més recursos perquè estem parlant de que hem ajudat a moltíssimes persones al llarg d'aquest any i mig que porta de funcionament l'oficina a evitar que perdin el seu habitatge. Està amb molta gent en processos d'execucions hipotecàries i gràcies doncs, a aquesta intermediació, gràcies a pressionar també els bancs i, a la, i a les entitats financeres, doncs, moltes persones han, o se'ls ha permès la a un pagament o se'ls ha fet un, un lloguer social i han mantingut l'habitatge. No? Per tant, aquesta és la feina que ha de fer un Ajuntament. No fer-ho tot, però sí que habilitar, ajudar i mediar entre la ciutadania i en aquest cas entre les entitats financeres que són les, les principals responsables de, de que hem arribat en aquesta situació millorar la democràcia i la ciutat. Aquest és el quart objectiu que vostè va manifestar en el seu discurs d'investidura i parlava de la política entesa com pedagogia i també comunicació. Vostè deia que cal donar-li la volta fent molta pedagogia i també comunicant millor el que fem. Sí, aquí, aquí em, una, em venia al cap una frase del mítica del Rafael Campalans, que política és pedagogia, política evidentment és com l'educació, no? és ensenyar, és aprendre també, però ara més que mai penso que també és comunicació, és comunicació per explicar realment què és la política. La política no només és fer coses, no només és dir sí a tot, sinó que és governar amb valors, governar amb principis, i evidentment també, com li deia al principi, doncs, estar molt a prop de la gent i que la gent entengui que no hi ha alternativa millor que la política per resoldre els problemes de la gent. Bé, ara que diu això, no sempre és dir que sí, també ho ha manifestat, que quan calgui haurà de dir que no i serà ben ferm en això, també. Potser sí. és la part més, més difícil de la política, haver de dir que no a vegades, quan una sí. cosa no pot ser, no? ser realista. Sí, sí, l'hi al principi, estem en un moment difícil, hem de prioritzar i, evidentment, doncs, algunes coses eh, no les podrem fer. Per poder prioritzar els serveis socials, per poder prioritzar l'atenció a les persones, segurament doncs, algunes coses que que la gent també és molt exigent no? i que, que pressionen molt, temes més vinculats a l'espai públic, al no? manteniment, doncs, evidentment, no ho podrem fer tot perquè els recursos són limitats i l'Ajuntament no té una màquina no? per fer diners. Evidentment, doncs, els, els ingressos venen de, de les activitats econòmiques, venen dels ciutadans, tenen un moment difícil, no hi ha ingressos, la Generalitat no paga el que ens deu, els ajuntaments estem molt mal finançats per part de l'Estat, per tant la situació és molt és complicada i amb moltíssima pressió, evidentment, per part de de la ciutadania, perquè som els que estem a prop de la gent, els que cada dia no veiem a, a les persones a la cara, veiem els problemes i evidentment, doncs, la responsabilitat també passa per saber dir que no quan calgui. Uh -huh. uh, no ens hi aturarem gaire perquè tampoc ens queden massa minuts de programa, però sí que uh, voldríem que fes una breu referència també al canvi de cartipàs que de moment ja s'ha anunciat pel que fa als regidors i regidores que el conformen el seu equip, que són els mateixos que hi havia fins ara, uh, però amb alguns moviments potser els més significatius. Quins destacaria vostè? Bé, jo primer de tot he de dir que, que tinc un gran equip, de persones capacitades, preparades, amb experiència, i a més a més, i ho vaig dir ahir a la roda de premsa, de bones persones, de persones amb valors, que penso que encarnen perfectament doncs, aquest, aquest nou tarannà que, vull, que vull impregnar de proximitat. Qualsevol regidor hauria pogut fer qualsevol cosa, tots, com li deia, estan, estan preparats, potser sí destacar doncs, el, canvi de, dels tinents d'alcalde. No? L'àrea de promoció econòmica és una àrea estratègica i en aquest sentit doncs, he volgut posar una persona com la Madeu Aguado, una persona ferma, dialogant, amb empenta i que pot donar molt de, de si en aquesta àrea. No? I per contra, la Carme Laboria, que és una persona que té moltíssima experiència tant professional com també política a l'àmbit de, de l'urbanisme, torna un altre cop en aquesta, en aquesta àrea, que és una àrea també molt difícil i, com he abans, és que tenen més pressió cada dia dels ciutadans i les ciutadanes. Bé, eh, doncs, el temps aquests dos anys i mig que ara queden per endavant fins a les properes eleccions municipals, permetran veure el resultat de tot plegat i suposo que també eh, en un moment donat, si fos necessari, doncs també hauran d'anar fent, com vostè mateix també va dir, els ajustos necessaris. No voldria acabar el programa sense eh, fer una referència eh, a com vostè va acabar el seu discurs, amb aquesta petició a l'esperança constructiva que deia vostè, per fer front o per, en oposició, aquesta mena de sensació de depressió que sembla que ho embolcalli una mica tot, no? Això la teoria és molt fàcil, però aconseguir-ho serà complicat, tu creu? Serà complicat, però ho aconseguirem, i ho aconseguirem si tenim les idees clares, no? i si no caiem en aquesta sensació de desànim, de por, no? de depressió, que, que està instal·lada molt en la societat. No? És un moment doncs, que des de la política també transmetem il·lusió, transmetem esperança, frescura, idees noves, i això és el que, el que faré. És difícil, però estic segur que, que entre tots i totes ho aconseguirem. Mm. Hi ha alguns, abans d'acabar també, alguns aspectes molt concrets que podrien ser novetat i, en el sentit que, que són eh, exemples de coses noves que d'aquí potser poc temps s'instauraran a la ciutat que vostè també va, va deixar anar en el seu discurs. Per exemple, un tema tan proper a la ciutadania com la neteja, la recollida d'escombraries. I, i permetim <coughs> que ara tant a nivell de, de carrer, però això és el dia a dia dels ciutadans. Vostè va anunciar una nova manera de recollir les escombraries. A eh, què es referia? Com, com ho, ho faran? Mira, jo soc autocrític amb el que hem fet fins ara en neteja i fa mm. molts anys que no invertim. I tenim un sistema de recollida que s'ha quedat obsolet, el sistema dels contenidors petits, de plàstic, que n'hi ha molts, els camions que fan soroll, que impliquen tres persones que hagin de, de fer el servei, tot això ja no, ja no es porta avui dia. No? I per tant, aquí el que, el que demanem primer és un compromís amb els ciutadans de corresponsabilitzar-se amb la neteja, i això vol dir que igual hem de tornar a allò clàssic no? que es feia abans, que les persones netegessin el, els portals de, de, casa seva, i que això fins i tot pugui implicar bonificacions en la taxa de residus, per tant, una part que és d'implicació de, de la gent, i per altra, un esforç inversor que farem l'Ajuntament per canviar el sistema de recollida. I això ja ho tenim estudiat, estem pendents de fer un leasing amb una entitat financera, esperem que d'aquí pocs dies doncs, puguem, puguem anunciar-ho, i implicarà un, un canvi important en el sistema de recollida, passarem d'aquest sistema més tradicional, més clàssic que tenim actualment, al sistema de, de càrrega lateral. Això són camions que no contaminen, que no fan soroll, que només hi ha una persona, això vol dir que la, la resta de persones els podem dedicar a fer més la neteja, la neteja viària, com li deia, doncs els contenidors són, són més grans també i això implica que n'hi hagin menys i que hi hagi menys sensació de, de brutícia també en els entorns dels contenidors, que, no, és un dels problemes que té, que té la neteja de la ciutat. Mm. En principi estem, estem acabant de treballar el tema, la idea és que en la primera fase beneficia 50.000 ciutadans i ciutadanes de Terrassa i que a partir d'aquí doncs, progressivament ho puguem anar aplicant a tota la ciutat. Però serà un canvi important i que evidentment doncs, esperem que, que la ciutadania ho percebi cada dia en els, en els carrers. Uh -huh. Esperem que així sigui. Una altra de les eh, uh, coses que va comentar en el discurs va ser el replantejament de l'ús d'alguns edificis emblemàtics de la ciutat. Eh, uh, ens pot uh, avançar alguna cosa uh, que tingui en ment en relació a algun d'ells? Sí, aquí tenim edificis emblemàtics, tenim un patrimoni històric, cultural molt important a la ciutat i tinc la sensació, i això és una sensació molt personal, no? que alguns d'aquests edificis i equipaments estan, estan mal utilitzats o no se li treu prou de rendibilitat social. No? I m'estic imaginant la Casa Bauman. La Casa Bauman en aquest moment està situada en un lloc estratègic de la ciutat. D'aquí molt molt, a poc hi haurà una, una estació de metro. Serà l'entrada i l'accés a la ciutat. Uh -huh. Estem a la part de Vallparadís, al costat de la Seu d'Ègara, la castell Cartòs de Vallparadís. Per tant, penso que se li pot treure molt més profit per la ubicació geogràfica que, que està. No? I, eh, la masia de Can Anglada, la masia Freixa, el parc de la desinfecció, penso que, que hem de, bueno, aprofitar tots aquests motors culturals, turístics i patrimonials i realment, doncs, com li deia, treure-li més, més rendiment social i que també serveixi jo per reactivar l'economia i per generar doncs, oportunitats de, de futur i oportunitats de, de feina per a altres persones també. Ara sí, acabem ja. Un, un últim desig, si vol, aquí públicament, de cara a aquests dos anys i mig, que són un gran repte per vostè en aquesta gestió i en aquest nou càrrec que ara té per endavant. I el desig ja li deia, és, és que, que la gent visqui millor. Estem en un moment molt complicat, jo sé que hi ha moltes persones que estan patint, ho vaig veure el dilluns quan, quan vaig anar a l'andana de Creu Roja, i el desig és intentar treure totes les forces, no només l'Ajuntament, sinó tota la ciutat, per fer doncs, que aquestes persones puguin viure millor i que Terrassa doncs, sigui un referent clar en benestar i en qualitat de vida. Doncs agrair-li moltíssim que hagi estat amb nosaltres en aquesta primera entrevista televisada, com dèiem. Què tal? Molt bé. Bé, ara vindré, que ja s'ha acabat. Vindré, vindré com vulgueu. <laughs> Molt bé, doncs gràcies per, per haver-nos acompanyat, per haver-nos explicat una mica més per on pensa eh, fer anar la nostra ciutat durant els, els propers eh, dies i també els propers anys. Li desitgem moltíssima sort i fins ben aviat. Molt bé, moltes bona gràcies nit. i a la vostra disposició. A tots vostès, gràcies també per seguir-nos i recordin que l'actualitat eh, continua, com sempre, aquí a Canal Terrassa Vallès i també a la Ràdio Municipal. Gràcies i bona nit.